Hola de nou, iniciem la cinquena lliçó del mòdul 8, la lliçó 8.5, brots alimentaris de peix d'aulla dolça. Iniciem aquesta lliçó amb un brot produït pel trematode intestinal Equinostoma, en un grup de viatgers al llac Tanganyika, a Tanzània. Al gener de 2017, un reduït grup de 6 viatgers s'hi varen infestar amb alguna de les espècies del gènere Equinostoma en haver-hi ingerit peix cru del llac Tanganyika a Tanzània. El grup hi va viatjar des de Kenya al parc natural a la vora del llac des de l'11 al 25 de gener de 2017. Els 6 joves adults reconegueren haver-hi consumit peix cru capturat al llac i preparat com a sushi cada dia durant 6 dies. I varen identificar el peix consumit com la perca del Tanganyika i el cíclid paó, també anomenat ventre groc. Els propis viatgers hi varen sospitar que el consum de peix cru hi podria estar associat amb els seus símptomes, descrits com a de desenvolupament ràpid, alguns entre el primer i el segon dia després d'haver-hi consumit el peix per primera vegada, dolor abdominal, malestar, diarrea i fatiga. Equinostoma és un petit trematode que hi presenta com a segon hoste intermediari a moluscos, caragols i cloïsses i crustacis, amfibis i peix d'aulla dolça. L'hoste definitiu, que hi allotja l'adult al seu intestí, s'infesta en ingerir les metacercàries encistades a la carn del segon hoste intermediari. Aquest sembla ser el primer report de quinostomiasi a l'Àfrica Oriental que s'hi pot atribuir clarament a la ingesta de peix cru local. A la diapositiva podem veure el cicle dels trematodes equinostomàtics. Passant ara a parlar de cestodes al peix, concretament de la difilobotriasi, ho fem amb uns casos de difilobotriasis en São Paulo, al Brasil, potencialment importats amb salmó criat a Xile. S'hi descriuen 18 casos de difilobotriasi a São Paulo entre el març de 2004 i el gener de 2005 per consum de peix cru. Els símptomes més freqüents hi varen ser malestar i diarrea. 7 dels 18 pacients no hi havien viatjat fora del Brasil al llarg dels darrers 5 anys i 2 d'ells no ho havien fet mai. Tots els pacients infestats reconegueren haver-hi consumit sushi o sashimi i s'hi va identificar l'espècie paràsita com a Diphyllobotrium latum o Dibotriocephalus latus, com vulguem dir-li, com la font d'infestació humana en aquests casos de São Paulo. Tots els pacients infestats hi consumiren salmó fresc cru de l'Atlàntic i alguns un peix local, un Centroporus undecimalis, en sushi o en sashimi. Aquest peix local no hi ha estat reportat com a hoste de Diphyllobotrium latum, però és, en canvi, un peix d'aulla salada que hi passa part de la seva vida en l'aulla dolça i, per tant, podria infestar-se. A la diapositiva veiem el cicle biològic dels difilobòtrids, abans pseudofilidea, i dir també que el clima brasiler impedeix la cria del salmó de l'Atlàntic i per aquesta raó han d'importar el salmó que és criat a Xile, on la difilobotriasi és endèmica en algunes regions. Encara que pertany a un altre article i no aquest que estem comentant, us esmentaré que Diphyllobotrium latum, encara que és un paràsit de l'hemisferi nord, està present a Xile, que està a l'hemisferi sud. Tot hi va esdevenir quan s'hi va iniciar, fa unes dècades, la criança de salmó en alguns llacs i rius de Xile amb salmó salvatge procedent del nord d'Amèrica, fet que va permetre que s'establira el cicle d'aquest cestode exòtic. Les 18 infestacions produïdes al Brasil i varen ser adquirides per 2 pacients que mai no havien estat fora del país. El salmó importat hi pot ser, per tant, la font d'infestació per pleurocercoides de Diphyllobotrium latum i una altra de les possibilitats és que el cicle de Diphyllobotrium latum s'hi hagi establert
a les aigües i rius costaners de São Paulo. Si així fora, el centropongus aquest de, local, consumit en sushi o en sashimi, hi podria ser la font d'infestació. Un altre cas amb la mateixa espècie implicada va ser un brot de Diphyllobotrium latum per consum de perca crua marinada del llac Geneva a Suïssa. S'hi reporten 8 casos de difilobotriasi entre els convidats a un casament, on hi menjaren perca crua marinada pescada al llac Geneva, a Suïssa. Des del 2001 s'hi ha incrementat el nombre de casos reportats en aquesta regió dels llacs, però aquest és el primer brot alimentari per Diphyllobotrium latum a la zona. El brot hi va tenir lloc entre els 32 assistents al sopar d'un casament el juny de 2006. El menú incloïa perca crua marinada pescada el mateix dia al propi llac Geneva. 26 convidats hi menjaren perca marinada i 7 d'ells hi varen ser casos confirmats i un probable per Diphyllobotrium latum. Cap dels pacients hi va reportar símptomes al llarg dels primers 7 dies després del sopar del convit. 2 dels casos hi varen ser asimptomàtics i l'interval entre el sopar i la primera observació de proglotis a les fentes hi va ser de 40 dies. Cap dels pacients hi va reportar el consum anterior o posterior al convit de peix cru d'aigua dolça. El llac Geneva allotja perques, lluç de riu, truita alpina i altres peixos considerats menges alimentàries que hi poden actuar com a segon hoste intermediari de Diphyllobotrium latum. A més, la perca hi sol estar també bastant infestada. Els nous hàbits culinaris, com el sushi, el sashimi, el carpaccio i el propi ceviche, cada vegada més populars i ara també preparats amb el peix local d'aigua dolça, hi representen un clar factor de risc d'infestació humana. El pleurocercoi o espargà a la musculatura del peix i passa fàcilment desapercebut durant la preparació per al consumidor. Un nou article revisa la identificació de l'agent causal de difilobotriasi a l'estat espanyol mitjançant diagnòstic molecular. S'hi revisa l'agent causal de 4 casos de difilobotriasis per difilobotrium que no hi havia estat identificat a nivell específic presumiblement importat en pacients espanyols mitjançant diagnòstic molecular. Encara que Diphyllobotrium latum ja ha estat l'espècie causant de difilobotriasi més reportada, la globalització hi ha permès la parasitació per altres espècies habituals en peix exòtic, també a l'estat espanyol, com ara un cas de Diplogonoporus balaneopterae publicat el 1997 en un home de Saragossa. En el cas 1 es tracta d'un pacient resident a Càceres amb consum freqüent de salmó fumat i de daurada de piscifactoria. La parasitació va ser diagnosticada com a produïda per Diphyllobotrium sp. El cas 2 es tracta d'un pacient que havia viatjat freqüentment al llarg de l'any anterior a Egipte, a Turquia i a Escandinàvia, on consumia de forma regular peix fresc, peix fumat o cuit, però comprat als mercats i supermercats. I va ser diagnosticat també com a parasitat per una espècie de Diphyllobotrium sense especificar més. El cas 3 es tracta d'una persona sense antecedents de viatge a l'estranger i amb consum regular de peix fresc, cru, comprat als mercats, però amb peixos freqüentment d'origen pacífic i va estar diagnosticat també com a Diphyllobotrium sp. I el quart cas, sense dades anamnèsiques o epidemiològiques i que va ser diagnosticat com a Diphyllobotrium sp. El diagnòstic molecular, en canvi, hi va revelar l'agent causal dels 4 casos. Diphyllobotrium balaenopterae al cas 1 i Diphyllobotrium pacificum, per primera vegada citat a l'estat espanyol, als casos 2, 3 i 4. Així, s'hi veuen de nou els efectes de la globalització. Cap dels casos hi va ser causat per l'espècie més comuna a l'hemisferi nord, Diphyllobotrium latum.
Totes les espècies són d'origen pacífic. Difilobotrium balaenopterae, el cas 1, el senyor de Càceres infestat amb un cestode que és típic del Japó i de Corea. I Difilobotrium pacificum, els casos 2, 3 i 4, infestats amb un cestode típic de les costes xilenes i altres països de l'hemisferi sud. I per acabar amb aquesta lliçó, hi analitzarem un cas de Dibotriocephalus nihoncayense, antigament Difilobotrium nihoncayense, que es va produir a França. S'hi reporta un cas de Dibotriocephalus nihoncayense, una espècie reportada sobretot a l'est d'Àsia, en un pacient francès sense antecedents de viatges, en haver-hi consumit salmó. A França, la majoria dels casos reportats de difilobotriasi són per Dibotriocephalus latus, o Difilobotrium latum, com deia, com vulguem dir-li, i solament dos per Dibotriocephalus nihoncayense, molt prevalent, com hem dit, a l'est d'Àsia, on hi ha més de 50 casos per any solament al Japó. Encara que també està present als salmons de la costa pacífica del nord d'Amèrica. El cicle d'ambdues espècies és bastant similar, amb salmònids com a segon hoste intermediari. Bé, doncs a l'abril de 2018, el pacient, veí d'Alsàcia, a França, i que mai no havia viatjat a l'estranger, i va observar un cuc d'uns 20 centímetres de llargària a les seues fentes. Va tenir dolor abdominal durant 3 mesos i diarrea com a principals símptomes. El pacient hi consumia regularment peix cru, cuinat com a sushi o preparat com a sushi o com a carpaccio, com salmó, com tonyina roja, bé en restaurants o bé comprats a les peixateries locals. A Europa, concretament a França, a Suïssa, a Finlàndia i a la República Txeca, hi ha reportats 6 casos de Dibotriocephalus nihoncayense per consum de salmònids, però sempre importats. En altres parts del món, com Alaska, el Canadà, el Japó i Xile, hi és comuna la criança i, per tant, la pesca del salmó. I un major consum de salmó salvatge o de piscifactoria procedent del Pacífic podria estar augmentant les parasitacions per Dibotriocephalus nihoncayense lluny de la seva àrea nadiua de distribució. Encara que s'hi creu que les espècies de salmó són el principal segon hoste intermediari per Dibotriocephalus nihoncayense i que el lluç de riu, la perca o la lota, els principals per Difilobotrium latum, s'hi han descrit alguns casos per Dibotriocephalus nihoncayense sense antecedents de consum de salmó. Per tant, el diagnòstic molecular s'hi ha de realitzar sempre per avaluar la importància epidemiològica d'aquestes espècies no nadiues. I com sempre, us deixem els enllaços corresponents als articles que hem comentat o alguns altres llocs d'internet que puguen ser d'interès per si voleu completar la informació d'aquesta lliçó.